moltes gràcies per haver vingut avui aquí. Som més que altres dies. Per la xarxa social ha corregut una notícia de que ahir els Mossos d'Esquadra havien interromput el cant dels ocells. Els Mossos d'Esquadra ahir van ser aquí i molt discretament van deixar fer tot l'art. Vam cridar inclús llibertat i després van venir. I ens van dir que per fer qualsevol manifestació es necessitava haver-ho sol·licitat. I avui, diversos avui, hem anat a fer la sol·licitat. Per tant, aquesta manifestació...